Explica'm, Sergi, què et sembla Sant Pol de la Birra? Bon dia pel dematí a la Vella del Pingüí, però valga'm Déu, no som a la Vella del Pingüí, mai som a la Vella del Pingüí, som tan guais que no podem anar-hi. Bueno, avui ens hem despertat pel matí, cansats perquè avui vam tenir festa, molta festa, superguai. Se va quedar dormint. Sí, això s'orava. Avui anirem a la catedral de Sant Pol de la Birra, gran senyor de los borratxos, i després anirem, no sé si crec que anirem per la tarda després, al museu George o alguna cosa així, sobre mobles de Jeffrey. Bueno, esperem passar-ho bé, molt bé, i ja ens veurem. Explica'm, Sergi, què et sembla Sant Pol de la Birra? T'agrada, no? T'agrada Sant Pol de la Birra? No, es muy neoclásico. Muy neoclásico. Muy neoclásico. Yo pensaba que era gótica, no sé, nunca había visto. Una mica deprimente. Por esta parte al menos. Una mica deprimente. Novato. Cabrón. Bueno, estem aquí a Sant Pol de la Birra, ara entrarem una estona. En teoria ens han dit que pugem a la cúpula, no sé, jo crec que no he pujat mai. Sí, o sea que tenim que pujar i tirar més. Sí, això mateix. No ens suïcidar, si no ens suïcidem no val, la visita no es ¿Qué es la res. primera iglesia católica en la que estoy? Ole. Bueno, fins ara. Hola, què tal, com va la vida? Tot bé? Sí. Bé? Molt bé, tio, m'alegro. Ara anem al No, tio, primer s'ha de dir que no hem anat a Sant Pol de la Birra, que no hi havia birra. ¿Vale? No hi havia cervesa, tio, no sé, aquell dia teníem vodka i no ens han deixat entrar, tio. I total, que hem anat al Museu of London, molt xulo, no? Sí, sí. Estava molt xulo, així de l'este de London i tal, des de l'època dels romans fins a l'actualitat, molt xulo. I, bueno, està gravat. I ara estem a Liverpool Street, que anem al Joffrey Museum, que és un museu així de mobles i tal, construït en una casa de pobles, m'han dit, no sé. Bueno, esperem que estigui xulo. Hi ha com a casetes i tal, Sí, això. representant les diferents èpoques de Londres. Sí. Està molt bé. Adiós. Adéu. quitas los intestinos y te los comes.
I ja està. Bueno, que estem a Hyde Park i hi ha patos. Ja està.